El Teatre Principal es prepara per acollir des d'aquest dijous i fins diumenge la segona Mostra Set de Teatre, una marató de companyies amateurs de teatre de Terrassa. L'any passat aquesta iniciativa va tenir una mitjana d'ocupació del 75% de la sala i en aquesta edició espera assentar les bases de la seva consolidació. Nosaltres no tenim cap recompensa econòmica, sinó que ens ho cobrem amb agraïment pel fet de tenir un espai com el Teatre Principal. El fet de poder-nos acostar al públic més gran és un plus que puguem venir aquí i que l'espectador doncs, ja ens conegui. Totes les companyies estem molt contents perquè aquest any és el segon any que l'Ajuntament aposta per aquesta mostra i esperem que això es vagi consolidant i que l'any que ve tinguem la tercera, la quarta i la cinquena. Si arribem a la cinquena vol dir que això ja funciona, ja tira, i que s'incorporen més companyies. La primera de les set obres que es podran veure és Arsènic i puntes de coixí, de la companyia Fargam. Serà dijous a les 9 del vespre. Divendres, a la mateixa hora, el grup de teatre dels Amics de les Arts hi portarà Deixeu-me un tenor. Dissabte 1 de juny es podran veure tres obres a partir de 4:45 de la tarda. Dones i silenci, de companyies. Això no és vida, del social, i les regles del joc, de PAM Teatre. Finalment, diumenge serà el torn de La Veritat, de Punt i Seguit, a les 5, i just després, tot assajant un clàssic de Collonaca. Teatre de qualitat, i que esperem que, diguem-ne, el fet d'actuar en el teatre principal, amb tots els mitjans pertinents, ja deixi de ser una excepció, ja deixi de ser una cosa que passa només una vegada a l'any i sigui alguna cosa com normal. Les entrades tenen un preu simbòlic de 3 euros. També existeix la possibilitat d'un abonament per a les 7 obres amb un cost de 16 euros.